A veure, escolteu, això de la independència és una cosa que jo... és que em sembla que ho deixaria estar, perquè ens han dit que ens enviarien els tancs i, clar, és que ens enviaran... ens han amenaçat que vindrien els F-18, ens han dit que segurament a la Costa Brava començarem a veure periscopis de submarins, que a Tossa, Blanes, que ens estan vigilant, ens enviaran l'artilleria, més que ho deixem estar perquè ens enviaran la infanteria, ens enviaran la cavalleria, és que ens enviaran, vindrà la legió, és a dir, si ve la legió amb la cabra, que aquella cabra és d'unes banyes que vull dir allò t'enganxa i la cabra de la legió si ens l'envien aquí, si te'ns enganxa per la panxa ens enviaran la Guàrdia Civil, vindrà la Benemèrita amb els tricornis, podria ser que per Nadal les postals hi hagués àntrax a dins de les postals, vull dir que jo ho deixaria estar perquè podria ser que ens ruixessin amb avionetes d'aquestes d'ensulfatar carregades d'armes de destrucció massiva, que devien ser les que devien trobar a l'Iraq, ara podria ser que ens les tiressin per sobre, que ens ensulfatessin com objeteres, ens tiraran bombes fètides, perquè ens tiraran bombes fètides, vull dir, ens posaran xiclets en els panys de les portes i no podrem entrar, vull dir que més que ho deixem estar, perquè esclar, nosaltres, com ho contraataquem tot això els catalans, si no tenim exèrcit? Tenim el RAC, però esclar, el RAC no anem pas enlloc, vull dir, com vols parar-ho tot això, aquestes amenaces? Si nosaltres, clar, què fem? L'únic que fem és sortir al carrer i cridar la voluntat de la gent. Clar, aquestes són les nostres armes. Quines són? La democràcia. Clar, amb la democràcia com vols lluitar? És a dir, les nostres armes és votar. Clar, les nostres armes és el crit d'un... home, ja en tenim d'armes, perquè vull dir... Clar, és la democràcia, les nostres armes. És el dret a decidir. Home, les nostres armes és la serenor. És el no caure en provocacions. Home, a veure, tenim armes, nosaltres també. Si en Pericles aixequés el cap, que és el pare de la democràcia, diria que les nostres armes són més poderoses que les seves, Escolteu, que no ens amorrin, sense por. Home, serà que no en tenim nosaltres d'armes? Home, ara ho veig diferent, això. Escolteu, aquí sense por, perquè la raó la tenim nosaltres. Visca Catalunya lliure.